El circ ha estat el protagonista de la quarta festa de la primavera de les Franqueses, una festa que es fa al Parc del Mirador de Bellavista, amb un doble objectiu: unir la gent del barri i fomentar l'ús d'aquest parc. Mirar doncs, que la gent faci seu aquest parc. És un parc que té unes possibilitats brutals i nosaltres volem doncs, que es converteixi en un referent entre els parcs que tenim a Bellavista i a les Franqueses per extensió. Però la festa de la primavera no es fa només pel barri de Bellavista, sinó que s'obre a tots els pobles de les Franqueses. Aquí ens estem trobant nens de totes les parts del municipi. I de totes les edats, també, o sigui, de Bellavista... És un punt de trobada, a més. De Corró d'Amunt, de Corró d'Avall, de Llerona... Durant tota la tarda s'han fet activitats que han agradat tant a petits com a grans. Molt bé, molt xula, està super plena de gent i les activitats estan molt maques. M'agrada la de les cometes perquè no n'he fet volar cap mai. La festa doncs, m'agrada bastant per les activitats, per berenar, per tot. És tot molt animat, etc. Bé, m'ha agradat molt. Per què? Perquè ens hem pujat per fer voltaretes i tot. Penso que està molt bé, sobretot pel tema dels peques, està molt divertit, molt entretingut. L'hauríem de fer força sovint, perquè anima la gent a sortir i fer coses. La festa de la primavera l'organitza la taula d'entitats per la millora de Bellavista.